Molt de trànsit de persones al centre de salut de Sant Pisà. Un cartell a la porta és el primer triatge, mentre que els assistents esperen el sol perquè el personal de seguretat els deixi passar de 3 en 3 a la zona de vacunació. S'ha organitzat molt bé, perfecte. Perquè dona com una espècie de tranquil·litat. Venen amb hora perquè des d'admissió ja se'ls ha citat. Va començar pues, a telefonar, seient de 75 a 79, ja la setmana passada, per citar, per donar cita per aquest. Com a tots els centres de salut alternen les persones que han de rebre la primera o la segona dosi. Per la franja de 70 a 79 anys s'està picant amb la vacuna de Moderna, mentre que Pfizer es continua posant als majors de 80. Pel que fa a la vacuna d'AstraZeneca, que s'està subministrant de manera massiva als centres Covid Express de les Illes, i el debat sobre si és possible subministrar la segona dosi amb una altra vacuna, el cap de Virologia de Son Espases, Jordi Reina, recomana seguir la immunització amb la mateixa marca. Jo personalment soc partidari que tinguin que rebre la segona dosi. D'AstraZeneca. Jo primer, barrejar dos tipus de vacunes diferents no s'ha ensejat. Amb els nens mai intercanvien vacunes. Si comencen amb una marca, han de seguir les dosis que corresponen amb la segona. I en aquest cas ja no és que siguin marques diferents, sinó que són mecanismes d'acció diferent. Reina recomana extremar les precaucions davant la variant britànica del coronavirus i recorda que actualment és la causa que sosté la pandèmia.